Les empreses del Camp de Tarragona han rebut uns 154 milions d'euros dels Next Generation. És el balanç a hores d'ara dels fons europeus que han beneficiat 940 companyies establertes a la demarcació o que tenen previst invertir-hi. De fet, el pessic més gran se l'han dut una multinacional que encara no s'ha establert a casa nostra. És la futura planta de components de bateries prevista a Mont-roig del Camp per part de Lot Energy Materials. Europa ha atorgat aquest projecte 50 milions d'euros. També en el mateix sector, per reciclar materials per bateries, BASF ha rebut gairebé 16 milions d'euros per impulsar la seva iniciativa. I és que els Next Generation han premiat especialment les actuacions enfocades en l'economia circular i en la indústria menys contaminant. Europa ha mobilitzat 14 milions d'euros per l'IFE Hidrogeno a Vallmoll per substituir l'hidrogen gris i els combustibles fòssils en la flota de transport de mercaderies. Pel que fa a l'àmbit públic, a la demarcació de Tarragona despunten dues institucions com a receptores dels Next Generation, l'Ajuntament de Tarragona i la Universitat Rovira i Virgili, que han captat més de 20 milions d'euros cada entitat per impulsar diferents iniciatives transformadores. El Port de Tarragona ha posat en marxa aquest divendres la nova terminal de creuers. L'edifici d'uns 2.000 metres quadrats ha acollit els passatgers del MSC Fantasia, en la que ha estat la primera operativa per estrenar l'equipament. A partir d'ara, els creueristes deixaran de fer ús de carpes temporals i la recepció es farà des del nou edifici. Evidentment, tots els fluxos és molt més fàcil per poder organitzar la sortida de la gent, organitzar-los quan han d'anar als autobusos d'excursions o als taxis la llançadera que els porta a la ciutat. És a dir, és una manera molt fàcil ara d'ordenar perquè tenim espai i ho podem fer com toca. Es posa fi així a gairebé un any de treballs dins i fora del moll. De fet, pròpiament el port, el muntatge, va iniciar-se la tardor passada. La inversió de més de 5 milions d'euros ha anat a càrrec de l'operadora de la terminal, Global Ports Holding. Al polígon de Constantí hi ha una planta única a Europa per encapsular matèries actives o microorganismes a baixes temperatures. És la nova nau de FEPASA que es va posar en marxa fa un parell d'anys després d'una inversió d'11 milions d'euros. Millora la qualitat dels productes que elaboren i també l'eficiència als conreus. La diversificació en productes totalment diferents de bioestimulants i de microorganismes, que crec que és el futur i d'una agricultura sostenible, en el qual ens permet entrar en molts mercats que fins ara no hi érem. Són molt coneguts dins del món del fitosanitari. No ha estat fins aquest 2024 quan la nova nau de FEPASA ha explotat del tot la seva capacitat productiva, si bé l'any vinent encara podria fer un salt més. Ha generat una vintena de llocs de treball i permet incrementar la capacitat de producció en 8.000 tones l'any. El ministre d'Indústria, Jordi Hereu, ha visitat les instal·lacions aquest divendres. El Camp de Tarragona podria guanyar 29 hectàrees més de parcs fotovoltaics. Es tracta de quatre projectes que l'empresa de Granollers, Estabanell, formula dins dels termes municipals del Callà, Figuerola del Camp, el Pla de Santa Maria i Vinyols als Arcs, amb una inversió de 12 milions d'euros. Tots ells, però, encara han de rebre el vistiplau de la Generalitat per poder-los tirar endavant. En el cas dels quatre projectes de Tarragona, en tres d'ells, tenim classes 3 o en endavant, o sigui, serien classes que es consideren que no són de les més valuoses per fer agricultura. Estabanell, que a tot Catalunya vol impulsar 14 plantes fotovoltaiques, assegura que són models de parcs amb una estructura que es fixa directament al sol sense necessitat d'asfaltar i amb elements que reforcen l'ecosistema dels entorns, com ara tanques vegetals, i que permeten el pas de la petita fauna de la zona.